Conèixer com era la vida a les nostres terres fa 2.500 anys i acostar-se a la que era la cultura dominant en aquells moments. La Casa Gran obria les portes per a que la cultura íbera i tot allò que ens ha perdurat fins als nostres dies ho tinguérem al nostre abast. El que la gent podrà observar són fotos de la cultura ibèrica, de molts jaciments de la província de València, molts d'ells que ja estan en la ruta dels ibers, i ara el que farem és una conferència, una xerrada, parlant de la cultura ibèrica en general, comentant els principals trets d'aquesta cultura, i després anirem de lo més general a lo més particular, parlant també dels ibers en la comarca de Camp de Túria i també els xicotets vestigis que tenim així a la Pobla. L'exposició és fotogràfica, és el resultat d'un concurs de fotografia que es va fer, però de jaciments arqueològics, i és l'excusa per a presentar el patrimoni arqueològic d'època ibèrica de la província, especialment del Camp del Túria, que n'hi ha prou a jaciments, està el d'Olocau, estan dos de Llíria, està un jaciment del Villar, i també podríem incloure, encara que no està en la comarca, el del Tospelà de Montcada. Entonces, ens dona l'oportunitat de conèixer aquesta cultura que no és molt coneguda, sabeu que és d'abans dels romans i que va desenvolupar-se en les nostres terres, és molt nostra. Una mostra fotogràfica que recull els principals assentaments ibers de la província, però que també dona l'oportunitat d'observar les maquetes que mostren com eren les fortificacions, els carrers i les cases on els ibers van viure. Una cultura, la dels ibers, que tenim molt a prop, el puntal dels llops d'Olocau, l'Edeta i els castellers de Bernabé a Llíria, la Senya al Villar i el Tospelat a Montcada. Tots ells formen la que avui en dia coneguem com la Ruta Edetana. La capital i el que era el principal jaciment d'època ibèrica des del segle VI fins al segle III-II abans de Crist era el Tossal de Sant Miquel, en Llíria, que és l'antiga capital de la Edeta, que està en el vessant sud de lo que és l'actual santuari de Sant Miquel. La presència posterior de cultures com la romana i la islàmica a les nostres terres han fet que els ibers caiguin en l'oblit, amb l'objectiu de donar a conèixer a la gent este ric i important patrimoni cultural que es troba en l'actualitat. A grans espais de valor natural i paisatgístic s'ha organitzat esta exposició. Ens queda per conèixer que és una societat desenvolupada i que mentre que es desenvolupa, desenvolupa la seva vida, aquesta cultura és coetània a les grans cultures mediterrànies, la grega, la etrusca, la romana, la púnica, i no té res menys que aquestes cultures. El que passa és que sabeu que no coneguem, no som capaços de llegir la seva escriptura, tenen escultura, tenen ceràmica, tenen escriptura, però encara no sabem traduir el que diu, no? I això és molt misteriós per a nosaltres perquè hi ha molta informació que no podem aplegar a d'ella. L'exposició es va inaugurar amb una xerrada al voltant de com era la vida d'esta cultura que va tindre el seu esplendor fa 2.500 anys. Una xerrada al voltant de com era la seva fauna domèstica, com era la seva dieta, els teixits amb els quals es vestien, les joies que lluïen i com van ser les seues creences i costums.